les 6 llistes de la CUP a l'Anoia estaran encapçalades per dones. El xef igualadí David Andrés deixa la cuina de l'Àbac. Primer cap de setmana del festival Espurnes Barroques a Pujalt. La Unió Extremenya de l'Anoia celebra diumenge la Romeria en honor a la Virgen de los Hitos. La CUP ha presentat les 6 candidatures dels municipis de l'Anoia en un acte conjunt a l'Auditori del Museu Comarcal de l'Anoia. L'acte ha plegat 200 persones i ha comptat amb les intervencions de les 6 caps de llista, totes dones, que el partit presenta Sant Martí de Tous, Piera, Vallbona d'Anoia, Masquefa, Capellades i Igualada. En una setmana, totes nosaltres, les candidates que avui ens presentem, així com totes les que esteu aquí assegudes, tindrem a les nostres mans la possibilitat de canviar-ho tot, de capgirar-ho i començar a caminar cap a uns municipis valents, ben gestionats i més lliures. Aquesta llibertat implica moltes coses, abarca molts àmbits. Des de les nostres viles, pobles i ciutats, tenim la capacitat de recuperar la gestió i el control públic i popular dels serveis, els recursos i els equipaments que són de totes. Perquè creiem que la millor manera de vertebrar el territori és a través de la seva gent. I per fer-ho possible, cal garantir un mínim de serveis adequats i una economia arrelada al territori. Nosaltres considerem l'agricultura i les pràctiques ramaderes i forestals tradicionals factors clau en la conformació del paisatge. I per això donem suport als productors i les productores locals que aposten per models d'agricultura sostenible. Però sobretot el que omple d'orgull és saber que som 6 dones les que encapçalem aquests projectes i això crec que evidencia un cop més que el feminisme és un dels nostres pilars fonamentals per avançar cap a uns municipis més justos, més igualitaris i que posin la vida al centre de la política. Com a CUP entenem que des dels ajuntaments es pot fer molta feina perquè és la institució més propera al poble, però som conscients de les limitacions que ens trobarem. Tot i així, creiem indispensable el treball dins la institució i l'acció política al carrer. Només assumint el treball conjunt avançarem cap a uns països catalans lliures, feministes, ecologistes, socialistes i inclusius. Quan parlem de ciutat, de vila, de poble, alguns només pensen en l'asfalt i en el totxo, com els edificis, els monuments, els equipaments, de com crear-ne de nous i de com enderrocar-ne de vells. Però totes les que estem avui aquí tenim clar que quan nosaltres parlem de municipis, el que fem és parlar de la gent, de com s'autoorganitza, de quins són els seus objectius, de quins són els seus somnis i també de quins són els seus problemes i les seves necessitats. La candidatura de la CUP a Igualada Poble Actiu tancarà la campanya el dijous 23 a les 7 de la tarda amb un acte a l'escorxador amb la presència de l'exdiputat David Fernández, que acompanyarà Neus Carles i la resta de membres de la llista. El xef igualadí David Andrés, propietari del restaurant Somia Truites, ha anunciat aquesta setmana que abandona el seu càrrec com a cap de cuina del prestigiós restaurant barceloní Àbac. Andrés ha estat 9 anys a la cuina de l'Àbac, al restaurant del mediàtic cuiner Jordi Cruz, que compta amb 3 estrelles Michelin. En el seu comunicat, el cuiner igualadí ha volgut agrair l'ajuda que ha rebut des del primer dia a la seva estada al restaurant barceloní i ha assegurat que marxa perquè és el moment d'il·lusionar-se en altres projectes familiars i professionals. David Andrés i el seu germà Xavier han ampliat recentment el projecte del Somia Truites amb la inauguració del nou hotel situat a la planta superior del restaurant. El Festival Espurnes Barroques de la Segarra i l'Anoia s'ha inaugurat aquest cap de setmana amb 2 actes a Pujalt. Diumenge al migdia s'ha celebrat un dinar barroc al local social del municipi anoienc. El menú ha estat protagonitzat per una rosa a la catalana amb una recepta del segle XVII. Durant la sobretaula hi ha hagut tertúlia sobre cuina històrica amb l'experta historiadora Montserrat Corberó. Ja a la tarda, el músic Edwin García, especialitzat en la guitarra barroca, ha ofert un concert a l'Església de la Puríssima Concepció de Pujalt. L'intèrpret ha presentat Diferències Diferentes, el seu homenatge particular a la tradició ibèrica de música per corda pulsada.
La Unió Cultural Extremenya de l'Anoia ha celebrat aquest diumenge la Romeria Comarcal en honor a la Virgen de los Hitos, la seva patrona. Els actes han començat a les 9 del matí amb un esmorzar popular que ha anat seguit d'una processó des de l'església de Sant Hilari de Vilanova del Camí fins al Parc Fluvial. Un cop allà, els assistents han pogut veure l'exhibició de genets de cavall i també hi ha hagut jocs infantils de pintura i un recorregut amb carro. Ja al punt del migdia i abans del dinar campestre, el cor de la Unió Extremenya ha ofert una missa cantada. Finalment, la tarda l'han animat les actuacions musicals del grup de sevillanes del Casal de la Gent Gran de Vilanova del Camí i del cantautor vilanoví Carlos Gómez.